L'Ajuntament de Vilablareix ha celebrat una jornada de portes obertes aquest diumenge 14 de desembre, on els regidors de l'equip de govern i l'alcalde han explicat als veïns com han quedat les dependències municipals un cop finalitzades les obres de reforma. L'alcalde, David Mascort, ha explicat que l'actuació s'ha realitzat amb l'objectiu de millorar l'accessibilitat de les dependències municipals, que ara és a peu de carrer. Hem acabat les obres de reforma de l'Ajuntament, de la casa de la gent, i l'objectiu d'aquestes obres era, bàsicament, millorar l'atenció a tots els veïns i veïnes de Vilablareix. És a dir, que quan vinguin a l'Ajuntament no sigui necessari que pugin cap escala. Tenen a la planta baixa, el que eren els baixos abans de l'Ajuntament, tot el que és registre, informació ciutadana, padró, registre civil, és a dir, totes aquelles gestions que venen a fer els veïns a diari les podran fer a peu pla, directament des del carrer. L'obra, que va ser adjudicada en 116.000 euros, ha comptat amb una subvenció del POSC de la Generalitat de Catalunya de 75.000 euros i una altra de 22.500 del Fons d'Inversions Sostenibles de la Diputació de Girona.